vesprada a tots. Veig moltes cares conegudes. Hola. No se sent. Ara. Bona vesprada a tots. Veig moltes cares conegudes, un públic molt agraït que ja hem vingut moltes vegades aquí a la Puríssima i dona gust amb un públic tan participatiu. Espero que ho passeu molt bé i tal com ha dit el Joan Nadal fa un moment ens estrenem amb la BKB Solidària aquí a la Puríssima, col·laborant amb Càritas, que m'ha explicat tots els projectes, i estem molt il·lusionats perquè a part de cantar també volem la justícia i volem que hi hagi que tothom tingui les coses bàsiques. Aquí ara el Miquel Àngel us acaba d'explicar.